És la segona gala que celebra la Federació Valenciana d'Esportistes Discapacitats Intel·lectuals i la veritat és que és un orgull que hagin elegit Laia. I ho han fet per dos motius, fonamentalment. Un és que tenim una esportista d'èlit, d'èxit, de present i de futur, que és Eva Coronado, una nedadora que té el futur per davant, que a més segurament el futur dirà que du una medalla olímpica per Laia, per tant és una satisfacció impressionant. I a més també reconèixer un poc de lo nostre, que van a tenir un reconeixement a CIBSA, l'associació a CIBSA estimada i en un treball incansable per les persones amb diversitat funcional. Aquests són els motius fonamentals que la federació ha pensat que Laia podia ser un bon lloc. És de veres que també coincideix el 15 aniversari del Tama. Hem dit sempre que el Tama és una caixa màgica, cultura, festa, tradicions. En aquest cas jo crec que és reconèixer a les persones que tenen diversitat funcional però tenen també capacitats en aquest cas esportives importants, que són persones que cada dia assumeixen el repte de tirar endavant. Jo crec que estic orgullós que Laia tinga clar que el poble responga com ha respost i que anem a fer un reconeixement a aquestes persones i que saben que estem en nosaltres. I com diu la pel·lícula, són uns verdaders campeones. Nuestro trabajo cada día es mejorar la calidad de vida de las personas con diversidad funcional e intelectual y lo hacemos a través del deporte.